cançó a paella, jo què sé, és que ja total ja m'ho he sabut totes. No voleu que fem una cançó a paella? Sí! Ah, jo què sé, és com que m'ha xiulat tu per aquí. I és que segur que ja et pegueu, vull dir. Home, un respecte als artistes. A Feliu Ventura no li xiuleu, vull dir.